Bon dia, comencem una nova edició de Mirada Política, una sèrie d'entrevistes on cada mes comentem amb els i les portaveus dels grups polítics amb representació municipal l'actualitat dels temes tractats a l'ordre del dia del darrer ple. I avui és el torn del portaveu de Tots Som Sant Feliu, el Jaume Mañuses. Bon dia, Jaume. Bon dia. Bon dia i bon any, que és el primer Mirada Política de l'any. És veritat, bon any, bon any. D'un any que es presenta intens, el 2026. Segur. El 27 també ho serà, però... Sí, però el 26 ja ho serà també, sí. Doncs anem a comentar amb tu, Jaume, els principals punts de l'ordre del dia del darrer ple, que és el primer ple de l'any, el mes de gener. El primer ple de l'any, com dèiem, va iniciar-se amb l'habitual minut de silenci davant la plaça de la Vila per denunciar la violència masclista i per homenatjar les dones assassinades durant aquest mes. També a la sala de plens es va fer un record a les víctimes del genocidi a Gaza. Es va llegir una declaració institucional expressant el condol pels accidents ferroviaris de Còrdova, de Damuz i també de Gelida, així també com per l'aiguat de Palau-sator. Seguidament es va procedir també, com és habitual, a la lectura de la denúncia contra la violència masclista, en aquest cas a càrrec d'una agent de la policia local. I des de la policia local, des d'aquest cos, es va destacar la importància en la detecció precoç d'aquestes violències, així també com un reforçament de les polítiques de sensibilització, no, Jaume? Sí, jo crec que va ser important, i que es visibilitzés també la perspectiva des d'aquesta gent de la policia. Que són els primers, no?, que tenen a... Exacte, no? I la funció que té la policia de protecció de les persones que estan més amenaçades, no? És important. Sí. El ple del mes de gener va tenir molts punts una mica polèmics, no?, amb la posició, però sí que va haver-hi i a més un punt rellevant, on va haver-hi unanimitat, que va ser l'atorgament de la distinció de la Rosa de la ciutat a Joan Nicolau i Boloix, una moció que va ser, com dèiem, aprovada per unanimitat. De fet, diferents regidors i regidores van dedicar a Nicolau unes paraules d'agraïment. Per part de Tots Som Sant Feliu, suposo que també tot l'agraïment del món, no? Tot l'agraïment del món. En Joan Nicolau és una persona de referència a nivell cultural a Sant Feliu. Va fer una feina molt important, que de fet la seva feina comença ja als anys 40, en un moment que era molt difícil fer activitats culturals de cultura catalana a Sant Feliu. Jo vaig voler resumir la trajectòria d'en Joan Nicolau amb una frase, no? És una persona que va fer molt en una època que no es podia fer res. I en Joan Nicolau va fer molt, no? A més, amb en Joan Nicolau, a banda de l'esbart, del teatre, de cant, d'inicis de concursos de fotografia, a la ciutat també, en Joan Nicolau li devem tots els documents audiovisuals que tenim de l'època a la ciutat, amb qüestions de masies, d'edificis que han desaparegut, com la Torre de la Presó, d'oficis. Va fer fins i tot en qüestions d'emperador, en Paltant Roses, també el tenia. Va fer una feina molt important que ara és, i tot això ho ha cedit a la ciutat, és un tresor, no?, tenir-ho. I, Joan Nicolau, molt merescuda rosa de la ciutat, i tant. Aquest dijous, dia 5... Exactament, demà dijous es farà al Cine Baix l'acte, diguéssim... d'entrega. Presencial, no?, de l'acte d'entrega de la Rosa, i després veurem el documental que va fer ell de la Torre de la Presó, sí. Més temes. El ple municipal també va estar marcat per l'aprovació inicial del reglament regulador de l'estacionament de vehicles a la nostra ciutat. En aquest cas va ser el primer tinent d'alcaldia, el Javier Molina, qui va detallar la mesura i va explicar una miqueta com establia les bases per regular aquestes zones blaves, especialment també la zona verda de Can Bertran. No sé si des de Tots Som Sant Feliu... Sí, evidentment hem d'entendre, no? La ciutat es va transformant. És una qüestió que a Sant Feliu no estava regulada. A Sant Feliu bàsicament teníem les zones de càrrega-descàrrega i la zona blava, no? S'implanten noves tipologies també per fer les coses molt més fàcils, no? La zona verda en el barri de Can Bertran segurament ajudarà a la gestió de l'aparcament, per totes les intrusions que hi ha a la ciutat a l'hora quan hi ha sobretot partits del Barça que desborden la situació. Doncs això una mica protegirà el que és el veïnat de Sant Feliu, però altres tipologies que també poden ajudar a nivell de comerç, com són les zones vermelles, amb franges on... Què són les zones vermelles? Sí, són franges, hi ha unes franges vermelles marcades en el paviment, on els vehicles es poden aparcar amb un temps determinat gratuïtament. Per fer càrrega i descàrrega o no? No. Es poden aparcar durant un temps determinat, pot ser un quart, pot ser mitja hora, poden ser 3 quarts d'hora, de forma gratuïta,
per fer el que necessiten fer, especialment tu pots plantejar, o sigui, es planteja normalment de dues formes diferents, no? O adreçat al comerç, en zones on hi ha comerç i que segurament necessitaran carregar, descarregar i fer alguna gestió, doncs que el cotxe pugui aparcar i puguin fer això, o a vegades fins i tot en zones escolars, no? Que en uns moments molt concrets del dia doncs, pot haver-hi una arribada més gran de vehicles i que necessiten aparcar, doncs una zona on habitualment no es pot aparcar o es pot aparcar indeterminadament, doncs dius de tal hora a tal hora, una limitació d'horari, doncs es pot aparcar només un quart, no? Per tal de facilitar que hi hagi una rotació i després la resta del dia doncs, que segueixi funcionant com funcionava. Sí. Un altre dels punts que també va centrar el ple va ser la presentació del projecte executiu per a la renaturalització del carrer de Marquès de Monistrol. L'alcaldessa de la ciutat, en aquest cas, Lourdes Borrell, va explicar que aquesta iniciativa pretén preparar aquest carrer doncs, per a connectar-lo amb el Parc Natural de Collserola i amb el Parc Europa i el futur ecodistricte, no? Amb una millora en pavimentació, amb il·luminació... Sí, a part de ser un carrer que serà de connexió de diferents zones, doncs és un carrer complex, perquè sota el carrer doncs, passava una antiga riera, la riera de Matases. En el moment que es va construir alguns dels edificis doncs, es van fer d'esquena en aquesta riera, i ha estat un carrer doncs, que ara hi ha pas de circulació, que no està ben resolt. Doncs, renaturalitzar el que havia estat aquest llit d'aquesta antiga riera, refer clavegueram, voreres amples, posar arbrat, doncs segurament farà que aquest carrer guanyi moltíssim. I un altre punt que va tenir llum verda, amb els vots favorables del govern i de Vox i l'abstenció de l'oposició, un tema potser una miqueta més burocràtic, no? Va ser l'admissió a tràmit del recurs presentat contra l'acte de l'Ajuntament que estableix el preu d'expropiació de la finca de Can Montmany. Segons va dir en aquest cas el Javier Molina, primer tinent d'alcaldia, un jutjat d'expropiació està analitzant aquest preu després que els propietaris presentessin un recurs de disconformitat amb la taxació que havia fet el consistori, no? Exacte. Aquest tema ja ha vingut altres vegades a ple. El que van fer els propietaris va ser presentar un recurs, no tant per l'import del preu, sinó en el sentit de que aquest import ja era definitiu per part de l'Ajuntament i qüestionaven que fos ja un acte definitiu, no? I el que fèiem, acceptàvem el recurs per desestimar-lo dient que era una decisió presa pel ple i el ple no té, en rang jeràrquic, no té ningú superior al ple, per tant és definitiu, és l'últim acte que pot marcar el preu que ofereix l'Ajuntament per aquest espai. Ara després ha d'anar al jutjat, no? Al jutjat, sí, és el jurat d'apravament que es diu i allà ja fixarà l'import, perquè és una expropiació que no és l'Ajuntament que vulgui expropiar, sinó que és una zona verda pública en espai privat i és el propi propietari que demana a l'Ajuntament obliga a l'Ajuntament que l'expropiï, no? I ja per últim, al final de la sessió es va sentir la veu d'un grup de veïns i veïnes del barri de Roses Castellvell que van demanar bàsicament avenços en la instal·lació de l'antena de telefonia, la definitiva, i va denunciar una miqueta les inconveniències de les antenes provisionals, no? Sí, hi havia, per un col·lectiu de veïns de la zona del barri de Roses Castellvell hi havia preocupació per aquesta qüestió. Recordem que al mes de juliol van haver-hi problemes també de cobertura, tant de mòbil com de dades a la zona, que generava també una situació de risc, i l'Ajuntament va oferir el terrat del centre cívic Roses de forma provisional per poder instal·lar les antenes telefòniques que havien desaparegut quan es va desinstal·lar tot el que hi havia precisament al carrer Marquès de Monistrol, amb Marquès de Castellvell, que és on hi havia l'edifici de la Telefònica, i que ho van treure tot sense encomanar-se a ningú, no? Deixant a una part molt important de Sant Feliu sense cobertura. L'Ajuntament va oferir aquest espai, però de forma temporal. Ara el que demanem és que ja que tenen ja un espai definitiu, que accelerin el procés de desmuntatge, perquè no és on toca estar. Aquests serien els principals punts de l'ordre del dia, com dèiem, el primer ple del 2026, però volia també aprofitar, Jaume, per preguntar-te, des de Tots som Sant Feliu, quines perspectives afronta la ciutat enguany, quins creus que seran els principals reptes que haurà d'afrontar Sant Feliu en els propers mesos? Bé, a Sant Feliu estem immersos des de fa anys en un procés de transformació important, tot el que és el soterrament de les vies del tren, no? En els propers mesos aquesta qüestió, el que és l'obra ferroviària, anirà tancant, s'acabarà, per tant es preveu que a finals d'any els trens ja circulin per sota
per sota les vies i que ja comenci el funcionament d'allà, no? Per tant, aquesta és una fita molt important i accelerar també tot el procés d'enllaç dels carrers a la superfície i acabar de definir tot el que serà el procés d'urbanització de la superfície i tancar les qüestions que queden pendents amb l'ATM pel desplegament del tram, però també doncs, l'inici, almenys de projectes i tot plegat, del Cap Rambla, el trasllat a la Rambla Marquès de Castellbell, fonamentalment els temes grans més imminents van per aquí, no? I acabar de cloure tots els temes que hi ha a nivell de pla d'acció del mandat que estan oberts i acabar d'anar tancant totes aquestes qüestions, no? I arribarem a un final d'any doncs, que el pla d'acció del mandat, si bé no estarà acabat, perquè encara quedaran uns mesos de mandat fins al maig del 2027, doncs creiem que arribarem a un punt d'execució bastant elevat ja. I recordem que la remodelació de la zona centre s'ha començat aquesta setmana, no? Exacte. El carrer Església i Rectoria és la fase número 1, diguéssim. Sí, exacte. Aquest any doncs, estarem amb tota aquesta zona de l'entorn de la plaça de la Vila, Pi Margall, Església, Rectoria, Pou de Sant Pere, doncs, amb també un moment de transformació interessant, no? Que ens ha de portar doncs, a un espai del centre que no generi els problemes que s'ha generant, de caigudes de persones, de relliscades, que retorni al paviment doncs, amb una situació doncs, que ara està degradat digna i que ens permeti doncs, un millor funcionament d'aquesta zona, no? I que enllaci especialment també tot el que és el carrer Pou de Sant Pere i el carrer Pi Margall, doncs, que enllaci cap al que serà la nova estació de cara a després travessar el que són ara les vies del tren, que després serà un gran carrer que anirà empalmant amb el carrer Girona i que generarà doncs, un eix bastant vertebrador de la ciutat a nivell de vianants des del Parc Europa, seguint fins pel carrer Girona, travessant per Pi Margall, plaça de la Vila, Pou de Sant Pere, fins a arribar al Palau Folguera, no? Imaginem-nos, o sigui, un eix que fins ara és impensable, que vas a parar a un final, a un cul-de-sac, doncs serà un carrer importantíssim de la ciutat. Recordem que aquestes obres de la remodelació de la zona centre, en principi, s'acabarien a primer trimestre del 2027. Sí. Exactament, sí, és així. Tot va bé perquè a vegades a les obres se sap quan comencen, però quan acaben... No, sempre és veritat això també, però en principi ha d'anar per aquí la cosa, sí. Perfecte, doncs moltíssimes gràcies, Jaume Mañosas, portaveu de Tots som Sant Feliu, per aquesta primera edició de Mirada Política de l'any, i continuarem repassant aquests ordres del dia dels plens que prometen ser molt intensos, com dèiem al començament, d'acord? Perfecte, seguim. Moltes gràcies. Gràcies, bon dia. Bon dia.